Ja fa uns dies que va començar la campanya de la renda corresponent a l'exercici 2022. Això vol dir que durant un període de temps limitat, que acabarà el pròxim 30 de juny, s'ha de presentar la declaració de la renda. Però abans de continuar, tothom està obligat a fer-la? No tothom té obligació de fer la declaració de renda, però sí és important que, tot i que no es tingui l'obligació de fer la declaració de renda, és important que igualment es faci com una espècie de simulació, perquè et pots trobar amb la sorpresa de que hi hagin unes retencions que se te puguin tornar. Per tant, tindries dret a una devolució i a cobrar uns diners. Ara bé, qui són els que estan obligats a declarar? Doncs són tots aquells contribuents que tinguin uns ingressos superiors a l'any amb import brut de 22.000 euros bruts anuals. Això parlem quan només és un pagador, o sigui, una empresa la que et paga. Després, ens podem trobar també que no només visquem d'una empresa o d'un empleador, sinó que hi hagin una o més. Aleshores, aquí el límit es baixa a 14.000 euros bruts anuals, però sempre i quan també el segon i restants pagadors, el seu import suposi més de 1.500 euros. Llavors, a partir d'aquí, ja estarem obligats a fer la declaració. Abans d'accedir a l'esborrany de la declaració, és important tenir a mà les dades fiscals, és a dir, tot allò que Hisenda sap de nosaltres. Això ens farà més fàcil un pas imprescindible, la revisió de l'esborrany. Important que el borrador es revisi, perquè ens hem trobat moltes vegades que el borrador no contempla deduccions o no contempla aspectes personals com el naixement d'un fill o que, per exemple, una persona s'ha quedat viuda i no surt la bonificació, la deducció, perdó, de 150 euros pel viudo. Té errors, els borradors tenen errors, per tant, s'ha de revisar. A Fontboter també li preguntem quin és el problema amb què més es troben a la gestoria. Nosaltres el que notem molt és que el que falta és planificació. La gent no acostuma a planificar l'any fiscal. I després es troba amb les sorpreses quan ha de fer la declaració de renda, que prèviament no s'ha informat, no s'ha assessorat. I també li demanem que ens posi un exemple de situacions que són recurrents a l'hora de fer la declaració de la renda. A vegades te trobes que hi ha les deduccions per fills. Fins a 25 anys, el fill que conviu amb els pares i que no té ingressos superiors als 8.000 euros, suposa una bona deducció pels pares, a la declaració de renda dels pares. Què passa? Que a vegades te trobes que aquell fill ha fet algun treballet a l'estiu o ha fet alguna coseta que, no superant els 8.000 euros, aquell fill, amb aquells ingressos, se li ha practicat una retenció. Llavors, aquell fill fa la declaració, ell pel seu compte, per poder recuperar la retenció de la nòmina que li han practicat, tot i no tenir obligació de declarar, però això li suposa la declaració de renda dels pares que perdin la deducció per fill, que és una deducció molt important, és a dir, que s'hi surt perdent. Així que és important que pares i fills consensuïn aquest tema, per no tenir un disgust. Abans d'acabar, també cal tenir en compte que percepcions de diners, com són el bo lloguer jove o el bo cultural, en molts casos també es tributen. Aquí tenim la sorpresa de que a vegades ens pensem que hi ha bons, com per exemple el del lloguer jove, o els bons pels lloguers, també el bon de cultura, pels joves de 18 anys, ens trobem la sorpresa que ens pensem que tot això és gratuït i aquestes percepcions de diners no són del tot gratuïtes, en el sentit que hi ha una part que s'ha de tributar. Llavors tributen com un guany patrimonial. El que passa és que tot dependrà de la resta d'ingressos que tingui aquella persona, aquell jove, o de les restants, diguem, circumstàncies personals i familiars. Després d'aquest repàs pel complex món de la declaració de la renda, cal que tinguem clar, en primer lloc, si estem obligats a fer-la o no, i en segon lloc, la importància de fer una revisió de l'esborrany, tant si l'hem de fer com si no.